Hola a tothom, com esteu? Soc en Pàmpol i aquest és un Pàmpol d'estar per casa. Per què? Doncs perquè avui és 1 de setembre, és un dia molt important a les nostres vides i què millor que avui per saber quina està la cançó guanyadora d'aquesta enquesta que us vaig proposar fer al Summer Hit 2015, vamos, la cançó de l'estiu de tota la vida, però li havíem de posar una mica de rotllito. I res, volia dir-vos quina està la cançó guanyadora d'aquest any. I bueno, tenim aquí el Jordi Dan, que ja sabeu que ha estat el rei de les pistes dels xiringuitos, de les parells no, perquè no n'hi havia, i realment ens acompanya, però clar, aquest any, senyor Jordi, l'haurem de despedir perquè no ha fet res, per tant, anem a veure què ha passat aquest any. I llavors mireu, tenim aquí quines han estat les cançons que més us han agradat. N'hi han hagut 12, i de les 12 començarem per el lloc número 5, amb la cançó de Kygo, Firestone, que ha quedat en aquest lloc finalment, encara que molt igualat amb el número 4, que comparteix lloc el número 4 amb dues de les candidates. Una és la de Lost Frequencies, la d'Are You With Me, i el grup Years and Years, que jo crec que ens sentirem molt a parlar, amb el seu hit King, que crec que us ha sorprès força, i molts encara no l'havíeu escoltat. Bueno, comencem, el número 3. Aquí tenim el Avicii, que amb una cançó que ja va presentar el desembre passat i que continua sonant a les pistes i que realment està molt bé el videoclip, és molt adrenalínic. Número 2, el reggaeton, senyors, sí. Encara que aquest any les cançons del reggaeton no us han agradat gaire, però bueno, en el número 2 tenim Gente de Zona, amb el seu Bailando, d'Enrique Iglesias, però aquesta vegada amb el Marc Anthony, i La Gozadera, que jo, per cert, estic realment fascinat amb la versió de Los Morancos, La Pelotera. En el número 1, qui tenim aquí? Quina és la cançó de l'estiu 2015? Doncs la que està sonant, aquest grup Major Lazer, que va fer fa poc un concert sorpresa al Razzmatazz amb el Liam On i que té una coreo que fa així superfàcil. Abans de despedir-me amb aquest Pàmpol d'estar per casa, gràcies per haver participat i per haver donat la vostra opinió en quines són les vostres cançons de l'estiu preferides. Ens veiem molt aviat.